Volta noia, sentit contrari, calcular. Al llaç, es pot recorrer. No, bona tarda, no veia. Estem al 1, 2, punta pla, tenim el llaç. Venim del canvi de lloc, doncs és un canvi de lloc per posar les mans, tenim el llaç. Ok? El tornem a fer. És com un canvi de lloc, però aquí posem les mans. Ok? Això és el llaç. Després teníem la volta de la noia, sentit contrari, parlant. Aquesta és aquella figura que costa una miqueta, d'acord? Que dèiem, per exemple, fem una volta a la noia, la volta del noi, i aquí obríem i li fèiem fer una volta a la noia. Aquí la noia tenia dificultat, d'acord? I què més teníem? El cargolar més passets o sense passets. Teníem cargolar a la mà esquerra, d'acord? I la sortida. Punta pla, 1, 2, cargolar la noia a la mà esquerra, i aquí poseu el braç i passa la noia per sota. I l'altra versió és la mateixa figura, però amb passets. I afegim al mig els passets. I la sortida, doncs igual, posem el braç i la sortida. Ok? Què més teníem? Girs, mig gir, sentit horari, avançant. Ok? A primer nivell vam aprendre pals, no? D'acord? Doncs els mig girs avançant és això. Doncs la idea és, si estem començant, jo recomano fer pas avançant i quan el noi li toqui la dreta, fer mitja volta, es fas 3 o 4 i segueixes en línia recta. Quan el noi li toqui la dreta, avances. Recordeu que vam dir que és difícil, ara que estem començant a fer aquesta figura, aconseguir anar en línia recta. Però sí que a les curves us ha de començar a sortir. 1, 2, 3, 4. No li toca la dreta, doncs comença aquí a avançar. Imagineu una línia a terra i l'heu de seguir tota l'estona. Merci. Què més teníem? Focs. Diagonals planes, els mig girs i girs sencer. Comencem pels girs sencers, sentit horari. A primer nivell teníem que fèiem un quart, i el ràpid no girava. Doncs ara el que farem és també girar en el ràpid. I fem girar. I fem tot un gir sencer. Tornem-hi, un quart. Van aprendre també al revés, a fer sentit contrari però només en els dos lents. El primer lent ens ha d'anar darrere del noi, fas un quart, i l'únic que ens quedaven eren les diagonals planes. A segon nivell teníem les diagonals normals, que el noi anava per fora per endavant, si voleu, d'acord? Les diagonals de segon nivell. Aquestes diagonals les estem dibuixant una dent de serra, d'acord? Si la dent de serra la aplanem i la fem plana, li diem diagonals planes. Començarem amb les diagonals de segon i les anirem aplanant, d'acord? Lent, ràpid, lent. I ara el que faré és cada vegada el gir serà més gros i veurà més pla. I hem acabat fent diagonals planes. Sí, veieu la diferència? Tornem-hi. Lent, 180 graus. Lent, 180. Lent. I sempre amb la idea de desplaçar-nos. Què més teníem? Swing. Sortida de noi i sortida de noia. Teníem swing, ràpid, lent, ràpid. Sortida del noi. El noi es posa davant. Ràpid, lent, ràpid. El noi es posa davant. Ràpid. Recordeu que el ràpid sempre és enrere. Facis el que facis. Rockstep. Lent, rockstep. Lent. Aquest és el que facis enrere. Encara que com marcarem el suau, però tu, mira què fas aquí. Ara vaig sol. No, tu vaig sol. Jo no vaig davant, però pot seguir igual. Saps què vull dir? Encara que jo me'n faci. Jo t'ho marcaré una miqueta, però t'ho marco molt suau. Jo aquí em marco per allà. Sortida de la noia, el que fem és posar la noia aquesta banda. I el ràpid a darrere. Ràpid a darrere. No mentalitzar nois i noies, que el ràpid és rockstep a darrere. Doncs venint d'aquesta figura
costat es converteix en el canvi de lloc sentit contrari. Que és l'altre tipus. Llavors teníem la mà a la cintura, d'acord, que el primer lent el posàvem aquí, el segon lent una volta i el ràpid. Tornem-hi. Lent, ràpid, lent. Volta, ràpid. Sí? S'ha de quedar un davant de l'altre. Ràpid, lent. I després teníem els rebots noia i noi. Rebots noia i noi, que aquí trenquem el ritme i passem, en lloc de fer dos lents i dos ràpids, passem a fer ràpid, lent, ràpid, lent, ràpid, lent, ràpid, lent. Rock, step, step. El rebot de la noia. O el rebot del noi, que és que el noi passa davant, pam, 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 pam. Ok? Polka. Ja queden tres més. Polka. Teníem els bàsics. Tenim el bàsic, de fet, es podria dir que el bàsic és aquest d'aquí i aquest d'aquí. I un, dos, tres, bàsic. De fet, el bàsic quasi no es balla, perquè seria un, dos, tres. El bàsic serien els mitjins, que seria aquest. Un, dos, tres. Teníem els mitjins, teníem els passets, i venint del passeig, amb els peus de fora preparem, i amb els peus de dins i marquem la volta de l'any. Un, dos, tres. Ok? Què més teníem? Sí, només que la xatxa. Els mig girs, sentit horari, tenim això, pas, xatxa, pas. Recordeu que hauríem d'estar ben a fora de la parella perquè sigui més fàcil. Pas, xatxa, pas. Si no portem de la parella davant, doncs fem-ho per fora si convé. Què més teníem? El joc de voltes. I el dia que no. Anem a fer el dia que no. Pas, xatxa, pas. En el 3-4. 1, 2, xatxa, 3. El noia, xatxa. 1, 2, xatxa. El noia, xatxa. I llavors el joc de voltes aquest que fèiem és el noi quan rebota a l'esquerra i mitja volta i passa el noi. Rebota a l'esquerra i passa el noi. El mateix amb la noia. Quan la noia va a l'esquerra davant, rebot i li marquem a la noia. Rebot i li marquem a la noia. I si volem, podem fer les dues coses. Primer la noia, per exemple, i ara aquí el noi rebota i passa el noi per sobre o per baix. I bolero, ràpidament, teníem que aquí no penso que l'última figura de bolero no la vaig explicar del tot bé, o sigui, no recordo. Tenim el balancer que allò que el bolero feia lent, ràpid, lent. Llavors, el balancer d'allò el que feia és fer un pas lateral i feia lent, ràpid, lent. O sigui, fas un pas d'obrir per tenir posició escalar dels peus. Lent, ràpid, lent, i a partir d'aquí obres, pas, lent, pas. Llavors, una manera d'acabar això és buscar fer ràpid, lent, ràpid, lent. Això de buscar aquest gir ràpid, el que fas és, dintre del balancer, lent, ràpid, lent prepares i el ràpid gires. Lent, ràpid, lent, tornem. Primer, 1, 2, 3, el fas aquí i aquí prepares ja girant i el ràpid dones un impuls. I acabes com allò, sac. Sí? Ho tornem a fer. Lent, ràpid, prepares ja girant i el ràpid. De fet, és 1, 2, 3 d'allò i gires. Sí? Tornem. Lent, ràpid, gires. Sí? El mateix que fas aquí, però gira. Ja està. No? Doncs vinga, ara aprofitant que tocava repassar pas doble, doncs anem a fer pas doble. Pas doble
fa falta que el repassem més